Primera, que els que encara estem més o menys vius en aquesta època de transició ho poguéssim explicar, i segona, que hi hagués gent, com el vostre cas, que siguéssiu valents i decidits a tirar-ho endavant, perquè vull dir que qui perd la memòria perd la identitat. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, de gent que va alçant-se des del fons dels segles, de gent que anomenen classes subalternes. Jo vinc d'un silenci... La censura hi era, per descomptat que sí, la censura hi era per tot. En els diaris, a les emissores de ràdio, i parlant d'emissores de ràdio, s'escoltava una ràdio que en deien la Ràdio Pirenaica. Coneixeu, heu sentit a parlar de Radio Liberty, a Pals? Això era una ràdio americana de propaganda anticomunista. Hi havia una ràdio que en deien Ràdio Pirenaica, la publicitat contrària, la propaganda contrària, la propaganda antifeixista. I hi havia molta gent que escoltaven aquesta ràdio, però només s'escoltava de nits, perquè ja miraven de que no se sentís, i cada nit tenies que anar buscant amb el dial on te la podies sentir, i la senties ben fluixet perquè no se sentís, perquè tampoc se sabia mai, perquè estava totalment prohibit. Jo vaig tenir la gran sort, una vegada tornant d'un viatge, només eren dos en l'avió. Hi havia un senyor, vaig ser al seu costat, i va resultar que aquest paio era l'últim director de la Ràdio Pirenaica. I tot xerrant, l'home em va començar a treure unes fotos de la Ràdio Pirenaica, que aquesta emetia des de Romania. Era senzillament bestial, i em va explicar, va començar a treure fotos, hi havia tots els polítics de l'època, en Jordi Soletura, hi havia en Pujol, hi havia, bueno, tots aquests polítics que varen començar a remenar una mica el tema del retorn de la Generalitat catalana. Quan jo era petit, hi havia una censura total, Vol dir que res de català, res d'ensenyar les cames, res d'ensenyar res, Vol dir que les dones anaven tapades fins a dalt i quasi fins a baix, de genolls en avall. Recordo una imatge, almenys una foto, venint un dia del camp, en l'època d'olives, i a dalt d'una muntanya a veure dos guàrdies civils en un capot, tot verd o el que sigui, i estan senzillament controlant a la població civil. I qualsevol activitat que es fes al poble o el que sigui, estava controlada per la Guàrdia Civil. Totes les activitats o el que sigui tenien de tindre d'una manera o altra el seu vistiplau. I les bombes dels alemans i dels italians, que en Franco era amic d'aquesta gent, d'en Hitler i de l'italià, van aterrar mig Barcelona, van aterrar molts pobles de Catalunya. A casa no va caure cap bomba, però va caure una a uns 60 metres, que quan va explotar, tots els vidres de casa van quedar completament trinxats. Vam quedar sense vidres. La otra noche el río cruzó, ay Carmela. Una anècdota, és un record que encara tinc aquí a casa, que el tenim penjat aquí darrere, que és una estatueta petita de la República. A casa meu, jo sempre aquesta estatueta l'he vista embolicada, amb una manta, amb un papers, a darrere, sota de tot, d'un armari, perquè no es veiés. Estava amagada a casa, a casa meva la tenien amagada. Per què? Per si de cas. Hi havia qualsevol cosa, jo què sé, mil històries, però sempre estava amagada perquè no es podia tenir. La meva àvia va estar molt implicada, llavors no volien que això
m'afectés a mi ni en la relació amb els altres. Llavors em van educar. La meva família hi havia dos bandos. Per la part del meu pare eren de dretes, del règim de Franco, i per la part de la meva mare doncs eren d'esquerres, i l'àvia va patir presó per culpa d'això. Llavors, malgrat haver estat dualitat, em van educar com si fóssim tots franquistes. I estic segur a dia d'avui que això va ser senzillament perquè jo no fos diferent dels altres nens. I em diràs tu, la meva àvia republicana tancada a la presó per denúncies de falangistes i que el seu net portés una camisa blava, de gràcia no li feia cap, però ho portaven de bona manera i vaig ser jo que als 17 anys, després d'una mala experiència en un campament d'estos de la OGE, que vaig començar a discutir amb la meva mare, a dir-li que tot el que m'havien ensenyat o educat no valia per a res, que no sé què cosa, fins que ella em va parar els peus i em va dir, nen, prou, tot això que m'estàs dient, nosaltres ho sabem millor que tu perquè ho hem viscut en primera persona. Jo encara conservo un nen Jesús molt petit que anava vestit de roba, que la meva mare el va amagar perquè van venir els rojos i van dir tota la gent que tinguin imatges de Mare de Déu, Sant Cristos, creus, tot el religiós, heu de dur-ho a la plaça Major, que allà ho cremarem tot. I la gent, esclar, el que no ho porti, el que atrapem a casa seva i li atrapem una imatge, aquell el matarem. I la senyora Tereseta va dir, jo vull anar al meu poble a veure com està. Si ha plogut, si hi haurà olives, no hi haurà olives, o què passarà. Vam fer una reunió familiar i en aquesta reunió familiar van decidir que no anés a Riba-roja. Primer ella ho va acceptar, però al cap d'uns dies va tornar a insistir que ella anava a Riba-roja sí o sí. I així ho va fer. La filla va dir que l'acompanyava ella, i quan va arribar allí ja l'estaven esperant amb 3 denúncies que estaven fetes sobre la taula, i fruit d'aquestes denúncies li van fer un consell de guerra al castell de Falset. La condemna va ser de 15 anys de presó, d'aquests 15 hi va estar 4 i mig, a la presó de les Corts. Era un convent de monges que el van habilitar com a presó, on està actualment el Corte Inglés de la Diagonal. Era una presó que hi van passar 40.000 dones, es diu aviat 40.000 dones. I allí ella particularment mai me va parlar que la maltractessin en ella, però sí que em deia que altres les maltractaven. A nivell seu particular, l'únic que em va dir que el discurs de benvinguda que els hi van donar, els hi van dir vosaltres no pinteu per a res, igual que estéssiu aquí vives que mortes, que a la societat no us importa per a res, vosaltres no, sou un desecho d'aquesta societat, no serviu per a res. És una bona acollida, no? I sí que deia que la resta de preses eren maltractades, violades, i tot el que vull, violades per homes i violades per dones. Parlar així de les altres, segur que ella no era cap excepció i també seria una més. I allí dintre de la presó van fer aquest anell, que a partir d'unes modeles de plata que va portar la meva mare allí a la presó, la meva àvia ho va fer arribar a la presó model, i allí als tallers que hi havia a la presó, d'amagat, clandestinament, van fondre aquella plata i van fer aquest segell, que ara puc lluir jo ben content i orgullós. No sé per què se li diu guerra civil, perquè de civil no va tindre res. Va ser un alçament militar, un cop d'estat, que va fer un general que es deia Franco, va començar a Àfrica, va continuar aquí, per tant, després van implicar allò, però va ser totalment militar. I per tant, això no crec que ningú pugui estar d'acord. El que tenim de ser és democràcia, ens agrada o no, un color o l'altre o el que sigui, però hem de decidir el que vulgui una majoria, encara que estiguin equivocats. Però han d'estar d'acord en allò o ho han d'acceptar.